Avui s'ha celebrat el Dia Internacional del Nen Hospitalitzat a diversos hospitals de tot l'Estat. A l'Hospital de la Vall d'Hebron s'ha celebrat amb una festa on els nens ingressats han gaudit d'un espectacle de màgia i de ball. A les 12 del migdia, a més, s'han enlairat globus vermells com a símbol d'esperança i llibertat per als pacients més joves. Cada any passen per l'Hospital de la Vall d'Hebron més de 7.000 nens i nenes amb patologies molt diverses. Per fer la seva estada al centre més agradable, compten amb la col·laboració de 700 voluntaris i 40 associacions, algunes de les quals han participat a la festa d'avui. L'hospital compta amb diversos projectes educatius i lúdics per als nens que han d'estar ingressats temporades llargues. El que necessiten és estar de la forma més confortable i més agradable al nostre centre. Sobretot intentem que la seva estada sigui el més semblant dintre de les dificultats estar a domicili amb les seves famílies i que puguin rebre els seus amics i que puguin tenir activitats d'oci.